Avui volem dedicar uns minuts més de l'informatiu a la salut. Volem fixar-nos en un concepte del qual no es parla gaire, malgrat que, ara veureu, té molta rellevància. Ens referim a la metàstasi, aquest fenomen vinculat al càncer i que acaba causant, atenció, el 90% de les morts per tumors malignes. Per això l'Institut de Recerca Biomèdica fa aquests dies una crida per recaptar 5 milions d'euros per a investigacions que ajudin a combatre-la. Perquè ens ho expliqui, el tenim amb nosaltres l'Eduard Batlle, que és el coordinador del programa de càncer de l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona. Senyor Batlle, què tal? Bon vespre. Bon vespre. Moltes gràcies per venir a l'informatiu. Què és la metàstasi? Doncs mira, la metàstasi és una paraula grega que significa moviment, canviar de lloc, i és el terme que utilitzem per definir el procés pel qual aquests càncers, aquests tumors que estan localitzats en un òrgan, són capaces de moure's, entrar dintre de la circulació, eventualment aterrar en els òrgans del nostre cos i regenerar la malaltia. Passa sempre en tots els càncers, això? No, afortunadament hi ha molts tumors que no generen metàstasis, però molts altres, depenent del moment del diagnòstic, són capaços de disseminar i colonitzar altres teixits. De vegades, quan es diagnostica un càncer, ja hi ha metàstasi? És el que passa habitualment o no? En quins percentatges? Sí, hi ha pacients en els quals en el moment del diagnòstic, en el moment que debuten, i és el primer diagnòstic, tenen metàstasis. Aquests pacients moltes vegades tenen un mal pronòstic, vol dir que el càncer s'ha diagnosticat massa tard, probablement. En molts altres pacients aquests tumors estan localitzats en els teixits. En molts casos se'ls pot curar, se'ls extirpa de forma quirúrgica, se'ls ofereix, se'ls dona quimioteràpia o radioteràpia, i aquests pacients de fet estan lliures de malaltia. Però el que sabem és que aproximadament el 50%, depenent del tipus de tumor, però el 50% tornaran a l'hospital i hauran recaigut a la malaltia, i aquestes recaigudes són en forma de metàstasis. No succeeixen en el tumor primari, sinó en el lloc primari, sinó en forma de metàstasis. El 50% és un percentatge elevat. Al cap de quan hi pot haver aquesta recaiguda? Doncs això també depèn del tipus de tumor. Hi ha càncers, per exemple el càncer de colon, sabem que si el pacient no ha recaigut en els propers 5 anys és molt probable que no ho faci, però en altres tipus de tumors, com el de mama, les recaigudes poden succeir fins i tot una dècada o més d'una dècada després del diagnòstic inicial. Per què passa això? Queda ocult davant la diagnosi mèdica aquesta metàstasi en el moment d'eliminar el tumor? Sí, la forma de visualitzar-ho és que abans d'extirpar el tumor primari, aquest tumor ha disseminat cèl·lules, que de fet la forma de visualitzar-ho és ha disseminat llavors. Aquestes llavors circulen per el nostre organisme, queden atrapades en els òrgans. Moltes es moriran, desapareixeran, però algunes són capaces de sobreviure i per raons que no entenem bé, eventualment són capaces de créixer i regenerar aquesta malaltia. Com lluitem ara contra això? Doncs ara als pacients se'ls dona fonamentalment quimioteràpia i altres noves teràpies dirigides, i aquestes teràpies malauradament no són molt efectives. De fet és un dels motius pels quals s'ha d'investigar a metàstasis. Perquè s'ha evolucionat molt en la recerca contra el càncer, però en canvi la metàstasi ha quedat enrere? Bé, en els darrers 30-40 anys hem investigat l'origen del càncer, les causes, els gens, els factors de risc, etc. S'ha avançat molt en aquest coneixement de per què és un càncer. La recerca en metàstasis està probablement 10-15 anys enrere, i el motiu és perquè és encara més complexa que el càncer. Involucra diversos òrgans, és difícil d'estudiar-la en els pacients. Aquesta malaltia residual, per definició, és invisible, i això ha fet que s'avancés de forma més lenta. Des de l'Institut de Recerca Biomèdica heu fet aquesta crida per poder recaptar 5 milions d'euros per justament combatre la metàstasi, per investigar, no? Què es podria fer amb aquests diners? Quines són les línies d'investigació que es podrien seguir? En quina direcció? L'Institut va fer una aposta per investigar la metàstasi fa 10-12 anys. S'han fet moltes descobertes, hem fet contribucions importants en aquests 12 anys. Algunes, de fet, estan arribant als pacients ara.
i el que interpretem és que ara és un moment clau per fer un avanç en aquesta recerca de metàstasis. Molts d'aquests descobriments estan començant a cristal·litzar i amb aquests recursos seríem capaços d'accelerar aquest procés i portar aquestes teràpies, aquestes formes noves de diagnosticar els pacients de forma més ràpida, perquè tinguin un impacte. Entesos. Quines són les principals incògnites a resoldre o que ens ajudarien a millorar el tractament? Clar, hi ha molts aspectes que no entenem. No entenem, per exemple, per què alguns pacients fan metàstasis i altres no, quins són els factors de risc, com aquestes cèl·lules resisteixen i per què en un moment donat aconsegueixen créixer, per què s'escapen del sistema immunitari, però són invisibles, el sistema immunitari no és capaç d'atacar-les. Eduard Batlle, coordinador del programa de càncer de l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona. Una última cosa, com es pot col·laborar amb aquesta recerca? Tenim dos portals webs, www.reptametàstasi o retometastasis.com. Aquí expliquem què és la metàstasis, què és el que hem fet, quins projectes n'hi ha i la gent que vulgui pot fer una donació. Doncs senyor Batlle, moltíssimes gràcies per haver-nos-ho explicat. Fins una altra ocasió. Si algú no ha pogut prendre nota d'aquesta adreça, de seguida ho trobarà en el nostre web a btv.cat aquest mateix vespre.